El dia 19 de novembre del 2021, David Pérez Sempere, de 21 anys, va morir després de que el seu vehicle sortís de la carretera C59 i es precipités per un desnivell. Durant més de 4 anys, la seva mare, Esther, ha lluitat per demostrar que potser la sortida de la via no es podia evitar, però que el desenllaç que li va causar la mort sí que es podia haver evitat. Avui hi ha una sentència ferma que es va dictar pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya el 18 del 5 de maig del 2026. Avui ja és ferma i en aquesta sentència es condemna a la Generalitat de Catalunya, concretament al Departament de Territori i Sostenibilitat, de que aquesta via, en aquest punt concret i causa-efecte del desenllaç fatal i de l'accident, va ser una manca de manteniment de la via i un incompliment de la normativa en base a la senyalització i mitjans de contenció que la via hauria d'haver tingut en el seu moment. Avui som aquí per explicar els fets, la sentència, i que arribi a la màxima gent possible. Estem aquí Esther Sempere, que és la mare del David, i Ángel Aso, que soc advocat, especialista en responsabilitat patrimonial, que he portat directament aquest tema. Hola, Esther. Sé que és molt difícil el que estem fent avui, sobretot per tu, parlant per primera vegada sobre el tema. Explicarem el tema de la sentència. És un esforç molt gran el que estàs fent avui i és d'agrair-t'ho perquè segurament ajudarà i pot ajudar a molta més gent. Llavors, Esther, començaré, abans de que entrem al fons a parlar de la sentència, del procediment i de tot, interessa que m'expliquis a l'audiència qui era realment David, el teu fill, i què és el que t'ha portat a fer públic aquesta sentència. El David és el meu fill, que amb 21 anys va tenir un accident a la carretera i malauradament va morir fa gairebé 5 anys. A mi em porta a iniciar tot aquest procés perquè va ser una injustícia i llavors amb tot el transcurs, tot el que ha passat en aquests 5 anys, vull fer pública aquesta sentència perquè s'ha de saber que hi ha una administració que no va actuar com havia d'actuar i sobretot perquè hi hagi una consciència que això no pot tornar a passar, que la pèrdua de la vida del meu fill ha de servir perquè això millori, perquè això s'arregli. I el que em fa fer-ho públic també per al seu honor. Per al seu honor, perquè a vegades hi ha estigmes en els accidents que tenen les persones i no sempre és al 100% la culpabilitat al conductor. Com tu has dit, jo sempre he dit des del primer moment l'accident va passar, l'accident no és el que era inevitable, però el desenllaç estic segura que podia haver estat d'una altra manera. Totalment d'acord, Esther, amb totes les teves paraules i la teva opinió respecte a que tot això es fa per fer justícia, o s'ha fet per fer justícia, que l'hem aconseguit, i també en honor al David. És un bon homenatge haver aconseguit i haver arribat a fer pública aquesta sentència. Esther, en quin moment tu vas decidir no acceptar que havia sigut un simple accident amb un desenllaç fatal i que podia haver una responsabilitat de l'administració? Des del primer moment d'aquest accident jo ja vaig tenir clar que això no podia quedar-se. Com he dit abans, primerament per justícia, perquè va ser una mort molt injusta, i
perquè, a veure, es fan moltes campanyes amb les quals jo hi estic totalment d'acord. Recolzo totes les campanyes per conscienciar els conductors i conductores que hem d'estar alerta, però em falta una campanya, que és la campanya que ha de demostrar que les administracions també han de fer la seva feina. No tot pot recaure sobre els conductors o conductores. I ho vam tenir clar, tant la meva família com jo, que ho torno a dir, per honor al David, això ho havia de fer. Totalment, totalment. I ja entrarem, i l'audiència ho veurà més endavant, que amb aquest procediment, amb les investigacions que hem fet, és esgarrifós el que hem trobat, els punts negres que s'han detectat i les manques de manteniment i actuació que hi ha en general per l'administració. Esther, abans d'arribar al despatx, d'arribar amb mi, quines dificultats vas trobar per iniciar una reclamació, aquesta lluita teva? Doncs vaig trobar molts problemes. Vaig anar a 3 despatxos o gabinets d'advocats. A tots em deien que sí, que jo tenia raó, que això era una cosa que es veia bastant clarament que podia jo tenir raó, però no s'atrevien a enfrontar-se a l'administració, la que fos, si era la Generalitat, el territori, és igual. Veien massa i que era una cosa com inaccessible. I clar, a mi això encara em donava com més força de dir, però a veure, no pot ser, fins que va aparèixer l'Ángel Lasso, amb el qual també ara vull agrair des del primer moment el tracte que he tingut per part d'ell, per part teva, per part del teu equip. És un tema molt delicat i jo necessitava sentir-me totalment acollida, si no, i això no es pot explicar. Has de posar sobre la taula moments molt dolorosos, perquè quan decideixes tirar-ho endavant és ja tot. I vull donar les gràcies a l'equip de l'Ángel Lasso perquè em vaig sentir molt acollida i he pogut arribar fins al final amb molta tranquil·litat. També ell ja em va dir en el primer moment que això no era fàcil, que ho veia, vull dir que també em vaig sentir amb molta empatia, però que també m'avisava que ens enfrontàvem a un tema molt difícil, però que ell... Recordes, Esther, la frase, les paraules que et vaig resumir per resumir la dificultat? Aquella frase, que va ser la primera o la segona visita, l'he portat sempre. L'Àngel em va dir, Esther, això és un David contra Goliat, i ha sigut així. I això encara em va donar més força, la seva manera de que em va enfocar, que hi hauria un camí llarg, que així ha sigut, però que ell estaria acompanyant-me i és el que ha resultat, que ha sigut, i amb part positiva. Gràcies. Moltíssimes gràcies a tu, Esther, per les teves paraules d'agraïment, però jo també te les he de donar a tu perquè un client com tu és d'agrair perquè des del moment 1 s'ha confiat, ha donat total confiança a l'advocat, s'ha deixat treballar i aquesta relació ha sigut una molt bona relació, molt sana des del minut 1 en el qual ens hem pogut coordinar bé. Hem expressat amb sinceritat tot el que passava i podia passar, tots els esdeveniments, i això també és d'agrair per part dels professionals, en aquest cas jo com a advocat tenir una clienta com tu que confiï cegament amb la feina de l'advocat i així l'hem pogut demostrar al final. Ara, Esther,
si et sembla, entrem a explicar una mica el contingut més tècnic de la sentència, des del que s'ha reclamat, on s'ha arribat, per què, i em pots fer les preguntes que tu consideris. Sí, perquè és un tema molt complicat, llavors, a veure perquè ho entengui tothom, exactament nosaltres què hem reclamat o què volíem reclamar a la Generalitat. Sí. Des del minut 1 que vam iniciar la reclamació, nosaltres el que es volia reclamar com a objectiu principal, compartit, advocat i clienta, era fer justícia. És l'objectiu número 1. El que passa que a nivell jurídic el fer justícia no es pot realitzar o demanar d'aquesta forma, no? Però és l'objectiu número 1, que és fer justícia amb la desgràcia que va passar amb el David i que no tornés a passar. Llavors, tenint en compte o partint de la base d'aquest objectiu principal, el que es reclama, en aquest cas a la Generalitat de Catalunya i a la seva asseguradora, que era Zurich, el que es reclama és la responsabilitat patrimonial de l'administració, que significa que quan una administració no fa el que ha de fer, no ho fa bé o ho fa de forma negligent, doncs pot tenir responsabilitats econòmiques, entre d'altres, pels seus ciutadans, els que han patit les conseqüències negatives. Llavors, en aquest cas, com és una responsabilitat patrimonial, va generar un dany amb la mort del David, el qual podia tenir dret indemnitzatori la família. En aquest cas, tu, Esther, com a mare, tenies un dret indemnitzatori. Llavors, aquest canal és el que es va aprofitar per iniciar la responsabilitat patrimonial contra l'administració i buscar l'objectiu principal, que era buscar la justícia pel David i que això no torni a passar, que posin mesures l'administració, totes les que canvin, perquè no es repeteixin situacions similars. Llavors, ja una mica concretant el que va passar, tu també et vas desplaçar al lloc dels fets i amb què et va ajudar a tu desplaçar-te allà? Doncs sí, Esther. Si recordes tot el procés, perquè ha sigut, portem molts anys junts en aquest tema, hi ha temes que no te'ls he comentat fins després haver succeït. Aquest és un d'ells. Jo vaig decidir anar al lloc dels fets acompanyat d'un bon pèrit que treballem en conjunt amb el despatx, que és Roberto. Roberto és un pèrit especialista en reconstrucció d'accidents i valorar el nexe causal dels accidents. Llavors, vam quedar un dia i una hora sense dir-t'ho, perquè no volia, sabia que t'havia de protegir també amb el mal i el tractament que s'estava portant aquest procés. Llavors vaig decidir anar amb el Roberto allà. Quan vam arribar al lloc dels fets, per mi, que ja portava una investigació dels fets, Google Maps, investigació de la carretera, com estava, fotografies, investigació de la Generalitat, punts negres i tot, doncs quan vaig arribar al lloc dels fets, per mi, jo vaig quedar congelat, perquè vaig veure la realitat, vaig veure una carretera en mal estat, ja el propi sol. Vaig veure una corba tancadíssima, pràcticament que no hi ha, que se'n va als 90 graus, per entendre'ns bé. I vaig veure el que realment va passar allà, que podia haver passat a qualsevol. Jo vaig anar amb moto, vaig aparcar la moto més endavant, també per fer una mica de recorregut que havia pogut fer el David la nit dels fets que li va passar. I jo caminant, perquè a l'aparcar la moto vaig anar caminant, ja vaig veure el mal estat de la carretera, vaig veure manques de senyals d'avís de corba, manques de senyalització de velocitat, manques de
horitzontals a nivell de terra, avisant de la corba de velocitat, avisos de que ja hi havia o podia haver un perill. Però més enllà, o sigui, una cosa tan bàsica com els reflectors, quan és de nit, els reflectors que s'il·luminen quan està passant el vehicle, no hi havia reflectors, no hi havia tampoc fanals que il·luminessin, no hi havia els senyals que l'audiència ho imaginarà fàcilment, els senyals de corba que són com fletxes blaves i blanques, no existien, no hi havia. I el que no hi havia, un dels materials, era el de contenció, que és les tanques, doncs no existien tanques, per tant era una corba tancada sense senyals i la qual no tenia tanca de seguretat per si un vehicle sortís. Ja explicaré una mica més endavant el tema de la tanca. Doncs aquí no acaba tot. Roberto i jo vam decidir baixar just al desnivell que venia després de la corba on el David desgraciadament va caure. Quan vam baixar, aquí sí que ens vam acabar de quedar glaçats els dos. Per què? Perquè vam observar tota la zona, que ens va costar arribar a baix. Hi havia molta herba, mal mantingut, tot això. Però quan vam arribar a baix, que vam estar a la zona on s'havia produït l'accident, doncs vam acabar trobant com a mínim 15 peces de 15 vehicles diferents com a mínim. O sigui, és molt breu el que estic dient. Estic dient que baixant allà baix, al mateix lloc on va succeir el David, vam trobar que els hi havia passat una cosa similar com a mínim a 15 vehicles. Vam agafar les peces, les vam mirar, vam observar els materials i això el propi David, el Roberto, que és especialista en aquesta matèria, ho va anotar i ho va apuntar com a mínim 15 vehicles. L'administració ho sabia, no és la primera vegada que passava i a més, com parlaré més endavant, tenia també qualificat aquell punt com un punt negre. Tot això queda també evidenciat amb la pròpia actuació de l'administració perquè tot just, ja ho enfocaré amb el contingut de la sentència, però tot just uns mesos després de l'accident vam fer totes les mesures de seguretat que els hi mancava i que els exigia la llei. Mesures de contenció, senyals, tot això ho vam fer mesos després. I si qualsevol dels espectadors ho vol mirar, ho pot mirar, perquè gràcies a les tecnologies actuals, com el Google, podem anar a aquesta carretera, situar-nos a la mateixa via i posar l'històric d'actuacions. Si ens anem al 2021, que és quan va passar l'accident, veurem la carretera com estava. I si anem a posterior, veurem les actuacions durant el 2022 que es van realitzar per l'administració, que ja haurien d'haver portat, que les haurien d'haver portat en el seu moment oportú. Sí, i a part de tot això, que evidentment a mi encara em dona més, em reafirma que si això se sabia per altres accidents, es va haver d'esperar que fos un accident mortal a posar-hi un mínim remei. Sí. Llavors, en aquest cas, què defensava la Generalitat i la seva asseguradora? Desgraciadament, Esther, estem farts de veure-ho constantment, que hi ha desgràcies i que les administracions no fan res fins que no es produeixen les desgràcies. I això és una lluita, ja com a ciutadans, que portem anys fent i reclamant i exigint als polítics i a les administracions que actuïn amb previsió i prevenció, però no passa. I quasi sempre acaba passant el mateix, hi ha una desgràcia i es posen a actuar. No volem això. Com a ciutadans el que desitgem i el que volem de les administracions és que actuïn amb previsió perquè no passin aquestes coses, o s'intenti fer l'esforç mínim perquè no passin. Llavors, a mi, una de les coses que menys m'ha agradat de tot això és la postura que ha tingut la Generalitat per part del Departament de Territori i Sostenibilitat, que és la titular de la via, la C-59, o sigui, per entendre'ns tots,
el propietari d'aquesta via i obligat a mantenir-la bé, obligat a que s'apliqués la llei a nivell de senyals, a nivell de seguretat, era la Generalitat i és la Generalitat de Catalunya pel seu Departament de Territori. Les administracions tenen assegurances i en aquest cas l'assegurança de responsabilitat civil era Zurich. Per tant, la Generalitat i Zurich, la seva oposició, la seva defensa contra aquest tema, i és una de les coses que menys m'ha agradat, ha sigut la seva manca d'empatia total, perquè des del primer moment, sense cap tipus d'empatia, i ja amb la prova que nosaltres teníem, amb la contundència, que hi havia prova que estava demostrant que era un punt negre i que van actuar de forma precipitada després de la mort, doncs van dir en tot moment des de l'inici que la culpa de l'accident era exclusivament del conductor, que l'accident va passar per culpa del conductor i que el seu desenllaç final va ser simplement culpa del conductor per haver tingut una negligència en la conducció. Això és greu perquè jo entenc també que l'administració pot cometre les errades, pot cometre o intentar defensar una postura, però quan és evident, i més ara que tenim fins i tot una sentència, el que volem és que tinguin un mínim d'empatia. Un mínim d'empatia, i si s'han equivocat i s'ha demostrat que s'han equivocat, com s'ha demostrat en una sentència, el que també ens hagués agradat és una comunicació de la pròpia Generalitat demanant disculpes i sabent que ficaran remei a que no tornin a passar coses similars. Un contacte sí que s'hagués agraït degut a la gravetat d'aquest desenllaç. És que, a veure, és la vida d'una persona, és la vida del meu fill, i davant d'això tu esperes a que algú s'alerti i com a mínim dir és veritat. I aquí ha estat la nostra lluita de demostrar que això es podia haver evitat. Sí. Ara jo explicaré una cosa per l'audiència directament perquè entenguin, abans d'entrar en què s'ha declarat a la sentència, m'agradaria explicar a l'audiència que no és el mateix una simple sortida de la via quan es manté els elements de seguretat, contenció i tot, que quan no es manté com en aquest cas. En aquest cas, en aquesta via, després de l'actuació precipitada de l'administració per arreglar després de la desgràcia, que va ser uns mesos després de l'accident, van fer una licitació urgent, la qual no hem trobat rastre de la licitació, ni l'import que s'ha invertit ni gastat, que això a mi ja no m'agrada, el que he vist ja a nivell tècnic. Però aquesta actuació es van posar reflectors, es van posar avisos de corba, es van posar senyals de corba i límit de velocitat. I es va posar un element de contenció molt efectiu, que amb aquest element de contenció l'accident no s'hagués produït, si hi hagués una sortida, l'accident no s'hagués produït amb una sortida fora de la via segurament. Perquè ens entenem, la via no tenia tanca, doncs es va posar un mitjà de doble tanca, doble pujada, amb una verticalitat, i una altra tanca de reforç. Per tant, just a la curva on es va sortir el David hi havia una doble tanca, o sigui, doble tanca per doble raó, doble tanca a baix i a dalt, reforçada, i després una inclinació vertical i un reforç per darrere. Què vol dir aquesta inclinació vertical? Si jo vinc d'aquí, soc un vehicle, vinc d'aquí, i arribo, no me n'adono o em surto de la via, quan toco, amb aquesta verticalitat, toco la via, si vaig directe, el que em fa la verticalitat, la diagonal, és que el meu vehicle es desplaci cap a l'esquerra, cap a l'interior, en lloc de sortir-se. Per tant, si aquestes mesures haguessin estat, aquesta sortida i potser aquest desenllaç no hagués succeït mai. Per tant, després d'entendre tot això, quina ha estat la sentència? Doncs la sentència, i una cosa que no he comentat, que m'agrada
deixar-ho constància. El vehicle del David era un vehicle, un Peugeot 206, com el que han tingut molts joves i pels que hem passat molt, vehicles d'aquest estil. El vehicle del David era un 206, ja sabem que és un motor petit, i en el punt exacte en el qual es va tenir la sortida anava a una velocitat correcta, que no vull ni que pensi ningú de l'audiència que hi havia potser algun motiu de la sortida perquè no es conduís apropiadament pel David. El David tenia experiència en la conducció, havia sigut missatger i conduïa el vehicle, un 206, que tampoc corre molt, i anava en tercera marxa. En tercera marxa entenem que un vehicle amb aquesta motorització, el motor més petit del 206, estaria circulant entre 50 i 60 km per hora en el moment que es va produir la sortida de la via. Llavors, dit això, la sentència el que ens ve a dir és a donar la raó totalment en el que ja m'he explicat, Esther. O sigui, ens ve a dir que l'administració no va fer bé la seva feina, no va aplicar la llei, perquè la llei és clara, o sigui, l'administració té decrets, reial decrets, normativa en general, que està obligada a ficar, a aplicar. En aquest cas, hi ha una normativa molt clara de tema de senyalització, que obliga a les administracions que són titulars de les vies a posar unes determinades senyals, avisar dels perills, reforçar les zones on poden haver corbes perilloses, perquè no hi hagi sortides, o sigui, hi ha sortides que el dany sigui el mínim pel ciutadà. També el manteniment en si de la pròpia via, o sigui, el que no pot ser, com passa en moltes vies que estem veient constantment, doncs que hi ha esborats per tot arreu. Això és una manca de manteniment, les pintures esborrades. Doncs això pagava aquesta via, la C59. I no ho diem nosaltres, no ha passat aquesta desgràcia, perquè ja ho he dit abans, o sigui, hi havia quasi bé 15 o més vehicles que en el mateix lloc havien tingut sortida i caiguda per aquell desnivell. Però és que si ens posem a investigar una mica, hi ha associacions creades específicament per la C59, de la gran sinistralitat i els diversos punts negres que té, o sigui, la Generalitat sap i és conscient de que aquesta via té punts negres. O sigui que en la nostra investigació vam aportar a la demanda al jutjat, al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, vam aportar un dossier fet per la pròpia administració en el qual detectava fins a 4 o 5 punts negres a aquesta via, a la C59, només a una via de la Generalitat. Què s'ha fet? Què es fa en aquest temps? Doncs pràcticament res. Fins que no hi ha una desgràcia com ara, doncs no s'ha fet res. Llavors, aquesta sentència ens dona la raó en tot, en els elements que la Generalitat, l'administració titular, no va fer la seva feina que li pertocava, i es dicta una resolució en la qual s'ha d'abonar una indemnització en aquest cas a tu com a mare del teu fill, de la víctima, de l'accident. Aquesta indemnització el Tribunal Superior la minora al 50%, o sigui, agafem la indemnització completa, doncs la minora al 50% perquè diu que no queda acreditat o no s'ha pogut acreditar al 100% que si haguessin existit, tot i que jo considero que sí, però si haguessin existit aquestes mesures de seguretat, doncs aquest accident no s'hagués produït i aquest final desenllaç fatal tampoc s'hagués produït. Jo penso que no. Jo tinc la creença que no s'hagués produït si l'administració hagués fet aquesta feina en el seu moment. Doncs per aquest element es considera jurídicament que hi ha un compartiment de culpes, un repartiment, i per això la indemnització la parteix. Però de forma categòrica, a les 22 pàgines de la sentència, es diu clarament l'incompliment de la Generalitat, la manca de manteniment, la manca de senyalització i la manca d'elements de seguretat com de contenció que no hi havia en aquest punt, en aquesta via. Dit tot això, Esther, jo t'he de preguntar
un altre cop de nou, no? Quin era realment l'objectiu d'aquesta lluita? L'objectiu d'aquesta lluita era que això s'havia de posar de manifest, que la vida del meu fill ha sigut molt valuosa i la seva mort havia de servir per alguna cosa. Llavors, això d'alguna manera s'havia de fer, de demostrar socialment que, a veure, jo estic totalment d'acord i recolzo totes les campanyes que tenim La llei de trànsit, de seguretat... però amb tot el que tu has explicat, totes aquestes deficiències que s'han trobat, em falta la campanya de que la Generalitat o l'administració que sigui ha de fer-ho, ha de portar-ho a terme, hi ha d'haver més inversió en les carreteres. Llavors, d'alguna manera, arribar fins al final és perquè socialment això serveixi, no se'ns quedi per res. I la manera que podia servir per alguna cosa era que tu ho defensessis i que arribéssim fins al final. I com s'ha demostrat, que sí, que hi havia una mancança de manteniment en la curva que el meu fill va perdre la vida. Totalment d'acord, Esther, o sigui que... Una altra cosa també, Àngel, també una mica conscienciar que quan et passa una cosa així i tu saps, dintre dels teus coneixements, que allò és injust, que allà ha passat alguna cosa, que no és simplement que havia de passar, que les famílies no tinguin por de lluitar. Quan hi hagi una causa documentada, que no, que ho hem de fer, que s'ha de fer i sempre per evitar que els que venen al darrere ho tinguin millor. Exacte. Mira, aquí, amb això que dius, m'interessa molt fer-te una pregunta. Tu ara mateix, si t'està veient una família la qual ha patit una desgràcia similar a la teva, amb el resultat de lesió o de mort, què li diries a aquesta família que ha de fer? Doncs una mica això, que es posi en bones mans, primerament perquè s'assessori si el que realment ha passat té camí, té un seguiment jurídic que sigui demostrable i que ho tiri endavant, que s'ha d'intentar i que no ens tirem enrere perquè ens hem d'enfrontar a una administració o una asseguradora o a qui sigui, perquè, a veure, si una cosa està mal feta, està mal feta. A mi em donava força, a veure, quan has perdut un fill no hi ha res que et tira enrere, ni l'administració, qui sigui. Sí, la pèrdua d'un fill és el més gran que pot passar i el més dur. Igual que dic que acabi lamentablement amb una mort, amb un accident, és que hi ha accidents que també acaben no amb la mort, però accidents que s'han d'evitar. I que puguem circular per les carreteres amb una altra tranquil·litat. Totalment. Jo, saps, Esther, afegint a tot això, a la recomanació que tu fas a l'audiència de potser el que s'ha de fer, jo, des d'una perspectiva més tècnica, com a advocat especialista en la matèria, jo el que els diria que dins del seu dolor, perquè sobretot si hi ha una pèrdua d'una vida, el dolor emocional és immens i paralitza, no? Però considero que s'ha de fer un petit esforç addicional des dels primers moments, sense deixar passar molt de temps, des dels primers moments a arribar a assessorar-se per un despatx especialitzat i que es pugui crear un vincle important entre advocat i client, sobretot pel tema de saber fer les primeres passes i fer-les bé, la reclamació inicial, la instància, i que no es perdi informació ni proves, perquè quan més temps passa, més possibilitats hi ha que l'administració mogui els seus fils i comencin a desaparèixer proves que es poden utilitzar. En aquest cas és importantíssim, entenent
des del primer moment que hi ha un dolor indescriptible, però que es posin en mans d'un especialista o d'un bon advocat que els pugui guiar al primer moment. Potser s'actua ja en aquell moment o no, però l'advocat ja donarà unes guies, una tranquil·litat, la qual aquestes persones que estan amb aquest patiment podran portar millor el seu patiment i deixar la càrrega de tota la feina que ve de reclamació i exigir responsabilitats i justícia al professional, a l'advocat. I així aquesta persona no perdrà l'oportunitat. És un procediment que realment és dur, difícil i veritablement estem amb un David contra Goliat. L'administració té tots els mitjans, té tots els diners, no li importa gastar-se diners en advocats i procuradors, no li importa res. La persona, i més si és una víctima, sí. En aquest cas, és que a més mai podríem haver agafat una descripció del procediment, del que ens venia i de la lluita i l'esforç que havíem d'invertir conjuntament la família, tu i en aquest cas jo, per arribar, hem arribat a aquesta sentència. Ha sigut de veritat un David contra Goliat. I David representa el nostre David, el teu David, de forma perfecta i absoluta, i hem fet un honor a ell. Així és, i així em sento amb aquestes paraules que em diu l'Àngel, que només en que aquesta sentència aporti a que algú pugui no tenir un accident o que, no sé, que es posi les parades, o sigui, les proteccions a on sigui. Ho faig extensiu a accidents, evidentment, de qualsevol tipus, no han de ser els mortals. Accidents de cotxe, de moto, de camions. Només que això ens serveixi per un, el David ha guanyat. I ho dic amb tot el dolor, però el David haurà guanyat. Sí, estic totalment amb tu i cada cop que això serveixi per salvar alguna vida més o evitar algun accident evitable, com en aquest cas, és un manifest a favor del David en el seu honor i una victòria per ell allà on estigui. Tu directament, Esther, diries alguna cosa a les administracions o responsables d'aquestes administracions que haurien de fer perquè no tornin a passar coses similars? El que haurien de fer és invertir. O sigui, és dedicar els pressupostos, la inversió que s'ha de dedicar a les carreteres i també transparència, o sigui, assumir que les coses han passat, però assumir-les i responsabilitzar-te. Quan es fan aquestes estadístiques que ens diuen la quantitat o tant per cent de morts a les carreteres, jo no he llegit mai els morts o accidents a les carreteres que s'han provocat per un mal estat de la carretera o per alguna negligència de les administracions. I també hi són. Si també passen, això ha d'aflorar. És una transparència. I així també sabrem si es van reduint. No podem saber si reduïm aquest tant per cent d'accidents per negligències de l'administració. Hi ha d'haver. Ha de sortir aquest tant per cent. Totalment. Perquè si no, el dia que de l'any 2021 surt una estadística dels morts a la carretera, el meu fill no estava en aquella estadística perquè no es desglosa com s'ha de desglosar. I penso que és important. Una manera de també mesurar que l'administració fa bé la seva feina, correcte. Si es va disminuir aquest tant per cent, és que hem guanyat. Sí, totalment d'acord. I com a ciutadans hem d'exigir-ho a les administracions que facin bé la seva feina i que ens donin transparència. O sigui, no podem permetre que s'ocultin
X dades quan els afecta a ells, a les seves responsabilitats que haurien d'haver fet o haurien d'haver intervingut amb temps i forma. Bé, doncs per anar acabant, jo el que vull dirigir a l'audiència també, quan una administració, en aquest cas la Generalitat, en aquest cas el Departament de Territori, doncs coneix un risc, en aquest cas hem demostrat que era coneixedora de que hi havia un risc, que la C-59 estava malament, que el punt on va succeir l'accident era un punt negre, que hi ha uns quants més, a la C-59, doncs si no actua en temps i forma i es produeix un accident, doncs és responsable. Això l'administració ho ha de tenir en compte i són situacions extremadament greus que com a ciutadans no volem ni podem permetre més. Avui dia, si ens fixem a les carreteres, a moltes carreteres, ja siguin com unes quantes que pertanyen a la Generalitat de Catalunya, com altres que pertanyen o poden pertànyer a l'Estat en general, a l'Estat espanyol. Veiem constantment que hi ha una manca de manteniment d'aquestes vies. Aquestes vies estan produint diàriament accidents, desgast dels vehicles de forma prematura, sortides de via, trobem esborranys per tot arreu. Llavors, això no ho podem permetre. I aquesta sentència en honor del David volem que arribi el més lluny possible perquè les administracions i els responsables de les administracions es posin les piles, perquè els polítics heu de saber que sou responsables dels accidents, responsables directament, perquè depèn de vosaltres, sou responsables administrativament, sou responsables civilment i podeu ser responsables penalment. Si sabeu que una cosa està malament i teniu un encàrrec com a responsables d'una administració de fer uns manteniments, procurar que la llei s'apliqui amb les mesures de seguretat, senyalitzacions i manteniments de les vies i no ho feu, podeu ser responsables a nivell inclús penal, de forma directa. Esther, tu en relació al teu fill, voldries donar algun missatge especial a l'audiència que ens està escoltant? El missatge una mica ja ha anat durant tota la nostra conversa. El missatge és que jo he tirat endavant aquesta demanda perquè creia firmement que li havia de fer justícia, perquè el seu honor havia de quedar en manifest i que, el que ja he dit abans, la seva mort ha de servir per alguna cosa i si serveix només perquè un sol accident de qualsevol mitjà es pugui evitar i que posi en alerta a les administracions, ja ha valgut la pena passar tots aquests 5 anys que portem i per ell i que, el David ha guanyat. Em ratifico i faig meves també les teves paraules amb molta emoció i molta força, Esther. Jo el que vull dir pel que ens estigui escoltant, que aquesta sentència demostra que les administracions poden ser responsables, per molt difícil que sembli, poden ser responsables i han de ser responsables i que actuant, com ha actuat l'Esther amb la seva tenacitat i valentia fins al final, doncs provoquem que hi hagi millores en les quals ens beneficiarem tots els ciutadans. Provocarem que les administracions estiguin més atentes. I abans de finalitzar també vull dir la frase que la prevenció no pot començar a partir de que hi ha hagut un accident. O sigui, la prevenció ha de començar abans de que es produeixin els accidents. Aquí és quan
les administracions estaran fent bé la seva feina. No pot ser al revés. Llavors, tothom que estigui veient hagi vist aquest vídeo, sisplau, compartiu-lo amb els vostres familiars, coneguts, feu-li arribar a les administracions, si teniu coneguts a les administracions, feu-li arribar també, perquè aquest vídeo, aquesta sentència, ha d'arribar al màxim de persones possible, perquè aquesta pèrdua tan important per l'Ester i tota la seva família doncs hagi tingut un valor i serveixi perquè no succeeixin aquest tipus de fets en més ocasions d'aquí de cares al futur. Moltes gràcies. Gràcies.